Bon dia, sóc el Miquel Montero. Benvinguts al meu Domingo Linuxero. Avui des de casa. Està plovent que t'hi cagues. I no he pogut fer com a mi m'agrada, un outdoor, veure algun lloc maco, alguna ciutat xula, al camp, el que sigui. Presento des de casa, cap problema. Què veurem? Killing Floor, Killing Floor o alguna així. Un joc que funciona bé en Windows, que és econòmic, uns 19 euros, i que funciona bé amb un ordinador que no té una gràfica potent ni res. Ja sabeu que aquestes acostumen a ser les meves premisses, ¿vale? Gratis o econòmic, que vagi amb Linux i amb un ordinador sense gaires requisits de hardware. Ara us mostraré el neofeix de l'ordinador perquè veieu de quin ordinador es tracta, com sempre, i després veurem el joc, jo calladet, 5 minuts només perquè veieu que funciona bé i al final comentarem alguna coseta. Vinga, va, arrenco el joc.
I suppose the little bastards jump too. Bé, anem per les conclusions finals, que són bàsiques. Hem vist que el joc funciona bé en Linux, hem vist que té un bon preu i hem vist que pot ser una opció interessant si teniu un ordinador justet de maquinari, com és el meu cas, que no tingui una gràfica 3D ni res d'això. Hem jugat 5 minutets perquè ho veiéssiu que funciona. No sé si us heu fixat que havia un rastro quan acabava una oleada de zombis, no sé com es deu de dir, una onada de zombis, hi havia un rastre vermell que jo l'he anat seguint, que m'ha portat a una finestreta on hi havia, diguéssim, un lloc per comprar armes i munició. Ho comento perquè si jugueu i el proveu el joc, doncs quan acaba una onada d'aquestes de zombis, seguiu el rastre que podreu comprar munició. Jo és que com que soc tan dolent amb aquest joc i tan lent, quan he arribat he mirat a dalt un rellotge que hi ha un comptador que em deia 3 segundos para la próxima oleada. Dic, merda, en 3 segons no em dóna temps ni de fotre una pixada com per comprar armes. Dic, a tomar por culo, m'he girat i he fet el que he pogut i m'han matat. És que, no sé, em fot molt nerviós a mi el Killing Floor aquest dels collons. Que em fot nerviós, tio, venen tots de cop allí, tot matabalo i deu de ser l'edat, collons. Bueno, en fi, com que el joc està molt bé de preu i funciona en qualsevol ordinador, espero que aquest vídeo sigui útil per a aquelles persones, aquells xavals que diguin, hòstia, mira, per 19 eurets, jo que tinc una merda d'ordinador, tinc un joc guapo, més o menys guapo, i ho podeu disfrutar. Espero que sigui útil. Si teniu qualsevol pregunta, pregunteu. Sempre s'agraeix algun comentari i ens veiem el proper Domingo Linuxero. D'acord? Apa-li. Adeu. Wow.